Chic va viure una nit de soul modern amb l'actuació en directe de la cantant badalonina Nathalie Salim. Salim va oferir una hora i mitja de bona música amb temes consagrats per artistes de la talla vocal de Mariah Carey o Amy Winehouse. Els assistents fins i tot van poder gaudir d'una peça de gospel a capella. Free, everybody's free, so feel good. La Nathalie va aconseguir una gran popularitat quan el programa de televisió Fama a Bailar va utilitzar el seu tema 'Cause You Know. Ara es prepara pel llançament del seu primer disc en solitari a la primavera i ja n'està promocionant el primer single. Hi ha una direcció que és myspace.com/Nathalie Salim i es pot descarregar doncs, totes les cançons que tinc allà. Llavors hi ha una nova que surt la primera, es diu Old Story, té dues versions, una en castellà i una en anglès. Quan el recital de Salim va arribar al descans, els components de l'associació juvenil Dreambox van ocupar l'escenari per fer una exhibició de hip-hop. No és la primera vegada que Nathalie i Dreambox trepitgen el mateix escenari, perquè la relació entre la cantant i els ballarins de Viladecans ve de lluny. Jo tenia un grup de versions de música negra en general i bueno, volia ballarins, no sabia on trobar-los. Vaig ficar per internet i van ser doncs, els primers que em van sortir. Llavors em vaig posar en contacte amb ells i bueno, de fet, hem estat treballant des d'aquell dia doncs, bastant sovint. A part, són unes persones meravelloses, tenim molta amistat, hem connectat bé, no? Es diu. Després de l'actuació dels nois i noies de Dreambox, la Nathalie va acabar el concert amb més temes de luxe i fent gala de la bona qualitat de la seva veu.